Cría hijos que serán cuerpos. No, era cría cuerpos que se ¿Y serán los hijos? Eso. Ara compte no els hi digues que la foto de la presó. No, que encara no ho saben. No ho diguis encara, que no ho saben. No saben que ja no els hi podem No estan decollejar? al dia de la norma. No saben que no els hi podem decollejar? Ja no li puc donar un caixot? No. Que pot denunciar. Pero yo tú sí. Ah, no ho Sí, sí que ho sabia. Ah. Ja ho sabia. No saben que los podem apunyalar ja. El jovent d'avui està més informat. Bueno, però no diuen... Diuen que els pares no poden donar colleja als fills, veritat? Tu han dit alguna cosa de les filles? No els hi poden donar ni un Perquè tu em crides. Vale. I jo et crido, vale? És a dir, jo li puc fotre la Judit i la Núria li pot fotre el Marc. Però jo el Marc no i la Núria... No, les ties. No, les ties. Les ties. Llavors jo quan vulgui fotre... Les ties. Les ties. Les ties. Aquest només pensa en el vell, tots els fills estem igual. Llavors, Josep Maria, quan Ara, què vols que digui? El tio! Tu quan vulguis fer una colleja a la Judit o al Marc em crides, vinc jo i els hi fumo. I jo quan li vulgui fumar a la Laia et crido, ben tu li I pots. com ens veiem poc, demà comença a repartir quan arribi a la roca. Que portin més ordenat. Comencem ja la lliçó. Comencem la lliçó pront, eh? Demà ja us sabreu, us poseu en fila i la Dali pim-pam. No us preocupeu que són mesures preventives. Així poder també tancar el que no dormís més.